Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estén? Bienvenidos a una edición más de Yoga a la Mar. Ya tenemos adquirido conocimiento, ya tenemos ahí una práctica casi consolidada. Y esta es una de las propuestas principales del yoga. Tindre una práctica constante y después trabajar lo que sería el desapego, lo que digo en castellano, desapego. Quan parlem d'una pràctica constant no vol dir una pràctica física, és a dir, que estem tot el dia fent ioga, fent postures, sinó una pràctica sobretot en l'atenció, en observar la nostra ment, els nostres patrons adquirits d'una manera que prenguem certa distància. I després és precisament això, el desapego. El desapego és reconèixer aquestes tendències que tenim adquirides i agafar un poquet de distància en tot això. No sols és el desapego en lo personal, en determinades persones, sinó sobretot és el desapego en actituds que nosaltres tenim arrelades i que moltes vegades, pues, com deia en una tradició, ho aixequem això per a comportar-nos de qualsevol manera, és a dir, no, és que jo sóc aixina, no? És el que diguem moltes vegades, és que jo sóc aixina, és que jo sempre ho he fet aixina, és que jo sempre vaig al treball per este camí. Bueno, pues treballar és una manera de desapegar-nos en aquestes actituds. Bé, avui voldria mostrar-vos el que és Surya Namaskar. En sànscrit es diu Surya Namaskar. Namaskar, o segur que heu sentit molt la paraula namasté, namasté es diu en ioga, namasté. Però realment namaskar és la salutació un poquet més elevada. Namasté es considera mola i namaskar és com una reverència. Surya és el sol. Doncs Surya Namaskar és salutacions al sol. I és una pràctica que es fa servir molt en el ioga com a tècnica d'escalfament, una manera d'escalfar. Així que si no sabeu molt bé què fer, podeu fer aquesta seqüència i és una manera d'escalfar i de tonificar molt el cos i treballa pràcticament tots els aspectes, també treballa el ritme de la respiració i aixina, i és una bona manera de traure un bon rendiment de la pràctica. Abans de tot això, començarem com altres vegades, afluixant un poquet la mandíbula, manejant la boca, afluixant la boca, sempre la boca humida, manejant cap a un costat, cap a l'altre, també un poquet els muscles. Estem en estiu i no fa tanta falta escalfar tant el que són les articulacions perquè no fa fred. Però sobretot en hivern sí que n'hi ha que calfar molt el cos, eh? Doncs manegem un poquet els muscles, una direcció, l'altra, de manera creativa. I quan ho facis tot això, intenta, no, sobretot estigues molt atent en veure on està la teua atenció. Perquè estem en la societat dels impulsos externs i a lo millor estem fent això, però estem mirant el mòbil, estem en pensaments que es porten cap ací, cap allà, i no sabem molt bé el que estem fent en el cos. I el cos al final és un reflexe de la ment, també, i la ment és un reflexe del cos. Vale, ara podríem manejar els canells. Podem manejar el xina, com hem fet altres vegades, en una direcció, en l'altra. També podem fer obrint, tancant, o obrint. Quan feu aquest gest, és molt interessant que fem un dit darrere l'altre. Manejant, inclús podeu fer així, com si estiguem ballant sevillanes. Tot el que siga manejar l'articulació, aquestes xicotetes ossos que ahir se'ns acumula l'artrosi, i després tenim problemes fins i tot per enxufar un electrodomèstic, eh? És molt important tot això. Molt bé. Calfarem un poquet... Bueno, anem a començar el que seria la salutació al sol perquè veieu un poquet la idea. I vaig a donar diferents variants perquè agafeu la que més s'adapte al vostre moment. Salutacions al sol n'hi ha de molts, molts estils, moltes. Sinó que si alguna persona practica ioga, pot ser que diga, no, pues aixina no ho faig jo, jo faig una altra, perquè n'hi ha moltes, moltes variants, eh? La Índia, la pràctica del nord de la Índia, del sud de la Índia,
de Krishnamacharya, de Iyengar, de Sivananda, de, bueno, diferentes, ¿vale? De Mesa Ashtanga, la serie A, la B, etc. ¿Vale? Yo voy a hacer una muestra y anirem començant poquet a poquet. Llavors, de moment, anem a ajuntar els peus al principi de l'estora, ¿vale? I sentim els talons arrelats en terra, sentint els peus. Com comencem, com acostumem a començar, anem a sentir primer que res la respiració, sentint l'alineament del cos. Sol és el fet de tindre els peus junts, quan proposo posar, juntar els peus, no és per, no és un capritxo, és perquè normalment no estem en els peus junts. Quan juntem els peus sentim com la nostra estabilitat es meneja cap a un costat, cap a l'altre. I això, si posem atenció, ens ajuda molt a alinear el cos, a trobar el nostre equilibri físic i mental. Molt bé, doncs ara anem a l'exercici de salutacions al sol. Farem pujant els braços pels costats, inspirant. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Ara, a l'exhalar, anem a baixar els braços pels costats, portarem les mans als costats dels peus. Llavors, com que estem començant, pots doblar les cames tranquil·lament, deixant que el front vagi cap a xemol. Les mans als costats dels peus. Des d'ahir portem el peu dret ben arrere, peu dret arrere, i posem el genoll i l'empeny dret en terra. I relaxem l'angonal dreta, la ingle dreta. Intentem que el genoll esquerre sempre estigui damunt del turmell. Estic relaxat, inspirant, obrint el pit. Ara portem el peu esquerre junt al dret. Bueno, mantenint un poquet la separació de l'amplada de les caderes. Ahí farim una exhalació. Des d'ací vaig a mostrar-vos una variant un poquet més suau, que seria posar els genolls en terra i inspirar. Inspirar, obrint el pit. A l'exhalar, curvaríem l'esquena i aniríem cap arrere. Sentam-nos sobre els talons. Novament, inspirarem, farem apertura en el pit. I ara, a l'exhalar, anirem una altra vegada, estirarem les cames, dirigint els talons. I ara portarem el peu dret davant. Moltes persones, al principi es costa, llavors l'ideal seria portar el peu dret davant i el genoll esquerre en terra. Però a vegades això és un poquet costós, llavors el que podem fer és posar el genoll esquerre en terra i després anar apropant el peu dret, te l'agarres i el portes davant. Però lo interessant és que quede el genoll damunt del turmell. És interessant això, eh? Bé, i ara relaxaríem l'angonal esquerra. Inspirant, apertint el pit. I ara portem el peu esquerre junt al dret. I exhalem, mos flexionem cap a l'esquerra. I des d'ahir pugem els braços pels costats i juntem els palmells de les mans. Quan fem este gest de créixer cap a dalt, algunes persones es poden arquejar suaument, però altres no, perquè quan s'arquegen el que passa és que fan això, s'arquegen i porten la pelvis cap a davant. Llavors tiren massa de lumbar i es fastidien la lumbar. Si en aquest moment es recomana que si puges els braços pels costats, si puges els braços pels costats, que ni tan sols juntes les palmes de les mans, creix que són les puntes dels dits al temps que claves bé els talons. I després, poquet a poquet, ja juntaràs les mans sense que els braços se'n vagin cap a les orelles i des d'ahir pots arquejar-te. Però sempre molta atenció en no bloquejar la lumbar. Vinga, anem a fer una altra volta ara en el costat esquerre. Palmes juntes, davant del pit, exhales. Inspires i puges els braços amunt. A l'exhalar portes les mans als costats dels peus.
insistís, doblant les cames, el que sigui necessari. Des d'ahir portaràs el peu esquerre ben darrere i l'empeny esquerre en cas. I ara portarem el peu dret arrere i anirem a la postura de Adho Mukha, que es diu o gos cap a baix. Ara, genolls en terra, inspirarem, apertura en el pit. Exhalant, arrodonim l'esquena, no anem cap a baix. Inspirant, tornem a la postura del gos. Exhalant, gos cap a baix, Adho Mukha. I ara portarem el peu esquerre davant, en un pas o en dos. Posarem el genoll dret i l'empenyem. Inspirem. I ara portem el peu dret junt a l'esquerre i ens flexionem cap a l'esquerre. Des d'ahir pujarem amb cuidado, els braços pels costats, sempre flexionant les cames si és necessari. Amunt. Si vols t'arqueixes, però no facis mal a la lumbar, exhala i mas junts davant del pit. Ara anem a fer un poquet més dinàmic i introduiré algunes variants, d'acord? Palmeix de les mas juntes davant del pit o braços al costat del pit. Inspires, puges els braços pels costats. Exhales i baixes els braços pels costats, palmes de les mans. Peu dret darrere i inspira. Retenim l'aire i anem a Adho Mukha. Des d'ací pots fer el gat, com hem fet abans, o pots fer una contrapostura d'aquesta. Aquesta es diu Adho Mukha, que és un gos mirant cap a baix. I ara anem a fer la contrapostura. Es diu Urdha Mukha, que és un gos mirant cap a dalt. Els muscles, els anyunyem. Això és un error molt habitual, el deixar els muscles prop de les orelles. Els muscles s'allunyen de les orelles. Les palmes de les mans es penten el terra. L'esterno se'n va cap a davant, l'abdomen s'estira i el sacre cau cap a terra. Però molt de cuidado perquè n'hi ha moltes persones que pressionen fent aquesta postura. Sinó que si veus que tens molèsties, és millor que el quedes en el gat. Si no, inspires, tornes cap arrere, exhalant, sobre el genoll. Tornes a repetir Urdha Mukha o la postura del gat. Ara exhales, Adho Mukha. I des d'ahir portes el peu dret davant. Genoll esquerre en terra, inspira. I ara portaràs el peu esquerre davant, flexionant cap a les cames. I des d'ahir puges els braços pels costats. Exhales. Anem al costat esquerre i poquet a poquet agarrant velocitat. Però sense perdre l'atenció. Exhales, mans als costats dels peus, portes el peu esquerre aquí. Empeine, inspires, ara portes el peu dret darrere, Adho Mukha, des d'ací fas Urdha Mukha o el gat, com vos he dit, ara arrodonim l'esquena, te'n vas cap arrere, exhales, des d'ahir tornes una altra vegada a Urdha Mukha. Des d'ahir tornes a Adho Mukha. I ara portaràs el peu esquerre davant. I ara portarem el peu dret davant. Ell sempre la mateixa seqüència. Després podem... I ara puges els braços pels costats. Creixes i... Molt bé. Aquesta seqüència, i després moltíssimes altres variants que n'hi ha, es fa normalment entre 6 i 10 voltes. 10 voltetes. És a dir, 3 en una cama, 3 en l'altra, per exemple, o 5 en una cama, 5 en l'altra.
És una manera d'escalfar el cos i que vagi tonificant-se. A partir d'ahí es van introduint variants, postures que podem... la mateixa salutació al sol té les seues variants, però també pots parar en determinades postures i fer algunes variants. Anem a fer això. Val? Llavors, sempre tractant de connectar postura en moviment. És el que es diu vinyasa. Vinyasa és una transició d'una postura a l'altra a través del moviment. Entonces, anem a fer això. Inspirem de la mateixa manera, pugem els braços. Exhalem, portem les mans cap a terra. Des d'ahí portarem el genoll dret darrere. Posem el genoll en terra, l'empeny en terra. Vale? Molt bé, jo vaig a... Tenim el genoll dret darrere, d'acord? Des d'ahí, rota sobre el genoll dret. És a dir, gira el genoll de manera que la planta del peu es queda mirant cap arriba. I ara estira la cama esquerra. De manera que el peu esquerre mira cap al front. D'acord? Intenta mantindre la pelvis ben en el centre. Mira, vaig a fer-vos com un espí, però no marejar-vos. No marejar-vos. Llavors seria... El genoll dret en terra, la cama esquerra estirada. El peu esquerre mira cap al front. Posem les mans a la cintura i ara li diguem a la cresta ilíaca esquerra que s'inserte cap a dins, s'inserte. La tendència lògicament és que està més elevada la cresta ilíaca esquerra que la dreta. Li diguem que s'inserte, que baixi, que baixi, que baixi, que baixi. I des d'aquesta inserció, mantenint la pelvis en el centre, deslicem la mà esquerra i portem el braç dret amunt. Amunt. L'empeine del peu dret està en terra, eh? I des d'està creixem i ens inclinem suaument. Relaxem la cara i respirem en la postura. Sentim la respiració en tot el costat dret. Ahí tindríem la zona del fetge. Entonces respires ahí. I li dius al costat que no caiga cap a davant, sinó al contrari. És que rotar el braç dret cap arrere. En cada exhalació t'inclines un poquet més. I ara inspiraríem i deixaríem la mà dreta en terra. Més o menys a l'altura del genoll, un poquet més cap allà. I ara què passa? Que la cadera se'n va cap arrere, la tornem a col·locar al centre, si vols inclús posant-te la mà en el sacre, i des d'ahí estires el braç esquerre amunt. I tractes de generar una línia des de la part externa del teu peu esquerre, en la cama esquerra ben estirada, fins a la punta dels dits de la mà esquerra. I ahí et quedes 5 respiracions. Molt important, insistir, l'acció d'absorbir el pubis i el sacre cap avant. És un poquet de retroversió de la pelvis, un poquet. Pues, estem ahí. 5 respiracions. Avui no les estic contant, no estic incidint tant en els temps de la respiració, però perquè ja tenim una pràctica, ja pots comptar tu, per exemple, 6 temps inspirant, o 4 temps inspirant, i 6 o 8 temps exhalant. Molt bé, i ara, inhala i torna. Portaríem les dues mans al costat del peu dret, del peu esquerre, perdona, que tens davant, peu esquerre, i portaries el peu esquerre arrere. I ahí continuaríem en l'exercici. Adho Mukha. Compensaríem en la posició de gat o Urdha Mukha. Després aniríem darrere, ens sentaríem sobre el taló, sempre lubricant el cos, per això fem aquests moviments. Tornaríem a Urdha Mukha o gat, inspirant, i ara a Adho Mukha. I des de Adho Mukha portaríem ara, seria el peu dret el que aniria davant, ¿vale? El peu dret, jo vaig a fer-ho al revés, tindríem el peu dret davant,
aquí sería el genoll esquerre que posaríem en terra i que giraríem. Ara estiraríem la cama dreta, d'acord? I una altra vegada. Cama dreta, li diguem a la cresta ilíaca dreta que s'inserte cap a dins. Intentem que els dits miren cap al front, els dits del peu dret. I des d'aquesta acció, mantenint la pelvis ben firme en el centre, en la cadera esquerra damunt del genoll. Són molts detalls, però poquet a poquet i en la pràctica anireu sentint-ho, sobretot. Deixem anar la mà dreta, creixem en el braç esquerre i ens inclinem lateralment. I estem 5 respiracions. Una, cada vegada que exhales, sent com s'absorbeix el baix ventre. Dos. Tres. Quatre. Cinc. Tornem. I ara ens fem el costat. El contrari, apoyem la mà esquerra en terra, col·loquem novament la pelvis en el centre, que la tendència és anar sent cap arrere, i ara braç dret amunt, amunt, i generant una línia des de la part externa del peu dret, fins a la punta dels dits de la mà dreta, ens quedem allà. I respirant suaument, una, dos, i ara inhalem, tornem, tindrem el peu dret davant ara, posem les dues mans als costats del peu dret i tornem a fer Adho Mukha, exhalant. Des d'ací, Urdhva Mukha o gat. Anem cap arrere per a compensar, no sé què és el talón. Novament, Urdhva Mukha o gat. Des d'ací, Adho Mukha. I poquet a poquet anem a portar les mans cap darrere. I ens quedem un momentet així. Es veu separar l'amplada de les caderes. Flexionem les cames i relaxem el cap. Relaxem els braços, relaxem completament la postura. I ara, inspirant, estirem les cames i anem pujant, desenrotllant l'esquena vèrtebra a vèrtebra, encara que en el ioga s'estira, s'alça l'esquena recta, però ara anem a fer així, no? Molt de compte, especialment en estiu, quan pugem el cap, en els marejos que ens poden generar, eh? Molt bé, doncs això seria alguna de les variants que podíeu fer. Anem a fer una altra variant en peu. Llavors, inspiraríem, pujaríem els braços pels costats, baixem, portem les mans als costats dels peus, i ara portem el peu dret arrere, peu dret arrere, i des d'ahí, això per enfortir un poquet les cames. Tirem el taló dret arrere, apoyem la mà dreta en terra, inspirem, i a l'exhalar obrim el braç esquerre. Inspira i baixa, fem una respiració al contrari del que seria el natural. Exhala i obri el braç esquerre. Inspira i baixa. Exhala i obri el braç esquerre. Inspira i baixa. Anem arrere, Adho Mukha.
I en este cas anem a portar directament la cama dreta a la vora. I fem el mateix però en este costat. Recolzem bé la mà esquerra, sentim com està ben afiançat el peu dret. I ara, inspira la postura, exhala i puja el braç. Inspira baixant. Exhala i puja el braç. Inspira, baixant. Exhala i puja el braç dret. Inspira i baixa. Anem una altra vegada, peu dret darrere. I ens quedarem un poquet en aquesta postura, de Adho Mukha. Quan et quedes en aquesta postura, a poc pots anar observant detalls que en principi comencen en lo físic, però a poquet van més cap a lo energètic. Si comencem repassant la part física, primer observa que els dits de les mans estan ben separats i que tota la palma de la mà, especialment el dit índex i polze, estan espentant bé el terra. Des d'ahir continua l'alineament en els anells, els colzes i els muscles que no es tanquen cap a les orelles. És com que els muscles roten cap a l'exterior i generen espai en la zona dorsal. També clava el cap de manera que pogueres mirar-te el melic, com si pogueres mirar-te el melic. I observa que els isquions, els ossos dels glutis, van cap al cel. Llavors n'hi ha que entrar el sacre. Per part de les cames, és com que els genolls van cap a dins, cap a dins, cap a dins, cap a dins, cap a dins. Els talons roten cap a l'exterior i els dits menuts dels peus s'arrelen a terra. Pots mantenir aquesta postura i a poquet anar treballant, tractant d'aprofundir més la respiració. Molt bé, anem a continuar. Posem els genolls en terra, inspirem, exhalem, arrodonim l'esquena. Inspirem, passem una altra vegada per el gat, en transició. I exhalem i entrem una altra vegada en la postura de Adho Mukha per a fer una altra postura en el que es refereix a enfortir les cames. Anem a portar el peu dret davant, mantenim la cama esquerra estirada. I ara, anem a posar les mans damunt de la cuixa dreta. A partir d'ací, podeu quedar-vos en aquesta postura o podeu mirar de pujar els braços. Però si n'hi ha bloqueig en la zona lumbar, és preferible que el quedes ací, o inclús que t'inclines un poquet cap a davant. Si tot està bé, portes els braços amunt. I mantens allà. Respirant. Fermesa en la cama dreta, però també molta atenció en la cama esquerra. I ara exhales, portes les mans als costats del peu dret. Tornem a Adho Mukha, la postura anterior, i directament portarem el peu esquerre davant per a fer la variant en este costat, sin respiració. Primer tindre una bona base i després a partir d'ahí puges els braços. Si no gana esa, no gano ya nunca en toda la mañana. No me joda. Ahora sí. Ahora sí. Ahora y antes. Ahora gana. Ahora pues. Exhales i baixes. I ara, Adho Mukha. Fem una miqueta la transició, Adho Mukha, Urdha Mukha, inspirant. Postura Balasana, cap arrere. Compensant un poquet, novament Urdha Mukha. Inspirant. Adho Mukha, exhalant. I ara una última variant. Portarem el peu dret davant, però apropem un poquet el peu esquerre, en aquest cas. Intentant que
El peu dret mira cap al front i el peu esquerre està com 45 graus mirant cap avant, intentant alinear més o menys els talons. Perdem un poquet l'estabilitat en aquesta postura, però si es perd molt, que dius, és que sempre caic, doncs separes un poquet més este peu, l'obris més i tindràs més base. Però en principi és aquest l'alineament. Què passa? Quan ens posem d'aquesta manera, la cresta ilíaca esquerra es queda cap a darrere i la dreta està cap a davant. Entonces, he d'intentar alinear les dues crestes. Aquesta és la proposta d'aquest exercici. I girar la cuixa esquerra cap a davant. Per tant, l'acció del taló esquerre és molt important. Val, anem a fer-ho d'esta manera. Esta postura es diu Parsa Bodhanasana. Passem l'avantbraç dret per darrere, un poquet per a dir-li sempre al glut esquerre que vagi cap a davant. I anem a portar el braç esquerre amunt. Insistís, consciència en el taló del peu de darrere i en la inserció del fèmur dret cap a dins, tota l'estona. Inspires, i ara, en la columna recta, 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 baixes, i tractant de mantindre el braç esquerre al costat de l'orella, i ahí ja portes la mà esquerra a terra, o on arribes, si no, a un suport, un taco d'estos que parlàvem, o damunt de la canella, o flexiones un poquet la cama dreta, i des d'ahí mantens. Inspires, apertura en el pit, i mantén la respiració, mantén la postura sin respiració. Esa gana, Per així, portes el braç al costat de l'orella, flexiones un poquet la cama de davant, portes pes al taló de darrere i puges. I anem davant, i anem a canviar. Braç dret amunt, l'avantbraç esquerre passem per darrere, portem el peu dret darrere, recol·loquem les caderes, i des d'ahí inspira, absorbint l'angonal esquerra, columna estiradeta, ben estirada, mà dreta a terra. Inhala, apertura en el pit. I exhala, entra la postura per a 5 respiracions. Ara inspiraríem amunt. Ya ni iríamos al principio de esto. Bueno, això seria una proposta de lo que seria un principi d'una pràctica, en la que fem un escalfament, un poquet al principi de les articulacions, com hem fet el que és la salutació al sol, com un escalfament físic, i hem fet algunes postures en peu com a variants entre la transició de la salutació al sol. Ara què vindria? Ara vindrien postures a terra, asseguda, en la que estirar és una cama, l'altra, o postures de lo que diuen extensió en terra, citat, boca cap a baix, pues, obrir el pit, fer lo que diuen extensions, sí, extensions lumbar i així. I després ja vindria una altra vegada la relaxació, tal i com acabem tots els dies, tornaries a estirar-te en terra, a buscar la manera com la respiració va fent-se més profunda, com vas recorreguent tot el cos i com vas afluixant el cos, el dediques simplement a contemplar i a treballar el que és tan important, que és el sistema parasimpàtic, el sistema de relaxar i de soltar. Val? Llavors jo vaig fent mostres perquè després vosaltres tingueu els vostres recursos i podeu estructurar la vostra pràctica. Val? De moment ho deixem i espero que hagi sigut de profit, que tingueu molt, molt bon dia. Moltes gràcies i fins la pròxima. Mostres.